No, pero lo he dejado. Vale. Mira la cámara. Benvingut a la Creu Roja. Muchas gracias por haber dado este paso. Ara mateix tenim una realitat aquí complicada i que hem de seguir lluitant. Jo crec que ara, més que mai, fa falta l'ajuda de cadascú de nosaltres. Benvingut. Com per tota la gent gran que ja es troben tan necessitats de tantes coses. Si no aportem diner, pues poca cosa es pot fer. Gràcies a les seves aportacions treballem a la resta i tenim possibilitats de fer més coses. Una vez que has pensado en ti, pensar un poco en los demás. Que estás para ayudar a las personas, para trabajar con el que lo necesita realmente. Però són capaços de donar molt amor i de somriure cada dia. I jo crec que això és molt important. Benvingut a la Creu Roja. Benvingut. Benvingut a la Creu Roja. Benvingut i benvinguda. Em dic Emilio i soc soci de la Creu Roja.